Bon dia, ens trobem davant del número 6 del carrer de Caponata del barri de Sarrià, on va viure des de l'any 69 fins al 1975 l'escriptor colombià Gabriel García Márquez. García Márquez havia arribat a la ciutat de Barcelona l'any 67 i s'havia instal·lat primer al carrer de la República Argentina per després venir amb aquests baixos del carrer de Caponata. Aquí, amb decoració de pomers i de correa, va tenir la seva llar i allà on va escriure algunes de les seves obres més importants, com per exemple El Otoño del Patriarca. Per aquest carrer, García Márquez anava fins a la papereria que tenim just al carrer de sota, a l'Instituto, on comprava les resmes de paper per poder escriure la seva obra. Aquesta vinguda a Barcelona no és per atzar. A la ciutat de Barcelona també hi van venir Donoso, també hi va venir Vargas Llosa, i van venir atrets per la figura de l'agent literària Carmen Balcells. La relació amb Barcelona, però, la podríem dur més enrere encara. García Márquez, a Colòmbia, coincideix amb un dels exiliats, Ramon Viñas, un famós personatge, o no tan famós, però sí que per nosaltres, aquell sàvio català que surt amb la seva obra i que és un llibreter que l'any 39 marxa de Catalunya per l'exili. La relació amb Barcelona és una relació sentimental, és una relació duradera fins i tot. Fins l'any 75 viurà aquí al carrer de Caponata per tornar a marxar cap a Mèxic. L'any 67, García Márquez arriba a la ciutat de Madrid en avió i de Madrid ve cap a Barcelona amb cotxe, amb un viatge passant pels Monegros, uns Monegros que sortiran poc després en un dels seus contes de 12 cuentos peregrinos que escriu aquí a la ciutat de Barcelona. Aquesta arribada coincideix també en el que seria la seva fama mundial. Aquell any de 1967 cal recordar que és l'edició, aquella important edició de sud-americana de l'obra de 100 anys de soledat, que d'alguna manera en aquest autor ja amb 40 anys fa el seu triomf definitiu com a escriptor. Un triomf que després de l'estada aquí a Barcelona anirà encara pujant fins a arribar a la seva proclamació com a Premi Nobel de Literatura de l'any 82. En aquest carrer de Caponata número 6 escriu dues obres importants. Per un costat, El Otoño del Patriarca, una de les seves obres més ambicioses i de més difícil lectura. No és fàcil llegir El Otoño del Patriarca amb una gran absència de punts de comes i de qualsevol element que ajudi la lectura. I, per altra banda, els 12 cuentos peregrinos. Són 12 contes que els va escrivint, alguns a Barcelona, d'altres no, i alguns fins i tot tenen com a escenari no la seva Colòmbia natal, típic escenari de les obres de García Márquez, sinó que fins i tot tenim algun situat a l'Empordà o fins i tot als Monegros o a la ciutat de Barcelona. Els anys de García Márquez a Barcelona, amb tota la colla dels autors hispanoamericans localitzats aquí gràcies a Carmen Balcells o al voltant, és un període feliç, és un període ric, és un període que fins i tot de connexió amb gent com Tisner, que havia conegut a l'exili mexicà i que li insisteix a Tisner de traduir aquells 100 anys de soledat en aquella versió de 100 anys de solitud memorable i de difícil trobar en el mercat editorial avui. És una bona ocasió per recuperar l'obra de García Márquez i us convidem a fer-ho a partir de la lectura que seguirà. Una tarde de lluvias primaverales, cuando viajaba sola hacia Barcelona conduciendo un coche alquilado, María de la Luz Cervantes sufrió una avería en el desierto de los Monegros. Era una mexicana de 27 años, bonita y seria, que años antes había tenido un cierto nombre como artista de variedades. Estaba casada con un prestidigitador de salón con quien iba a reunirse aquel día después de visitar unos parientes en Zaragoza.
Al cabo de una hora de señas desesperadas a los automóviles y camiones de carga que pasaban raudos en la tormenta, el conductor de un autobús destartalado se compadeció de ella. Le advirtió, eso sí, que no iba muy lejos. «No importa», dijo María, «lo único que necesito es un teléfono». Era cierto, y solo lo necesitaba para prevenir a su marido de que no llegaría antes de las 7 de la noche. Parecía un pajarito ensopado, con un abrigo de estudiante y los zapatos de playa en abril, y estaba tan aturdida por el percance que olvidó llevarse las llaves del automóvil. Una mujer que viajaba junto al conductor, de aspecto militar pero de maneras dulces, le dio una toalla y una manta y le hizo un sitio a su lado. Después de secarse a medias, María se sentó, se envolvió en la manta y trató de encender un cigarrillo, pero los fósforos estaban mojados. La vecina del asiento le dio fuego y le pidió un cigarrillo de los pocos que le quedaban secos. Mientras fumaban, María cedió a las ansias de desahogarse y su voz resonó más que la lluvia o el traqueteo del autobús. La mujer la interrumpió con el índice en los labios. «Están dormidas», murmuró. María miró por encima del hombro y vio que el autobús estaba ocupado por mujeres de edades inciertas y condiciones distintas, que dormían arropadas con mantas iguales a la suya. Contagiada por su placidez, María se enroscó en el asiento y se abandonó al rumor de la lluvia. Cuando se despertó, era de noche y el aguacero se había disuelto en un sereno helado. No tenía la menor idea de cuánto tiempo había dormido ni en qué lugar del mundo se encontraban. Su vecina de asiento tenía una actitud de alerta. «¿Dónde estamos?», le preguntó María. «Hemos llegado», contestó la mujer. Era difícil admitir que aquel anciano irreparable fuera el único saldo de un hombre cuyo poder había sido tan grande que alguna vez preguntó qué horas son y le habían contestado las que usted ordene, mi general. Y era cierto, pues no solo alteraba los tiempos del día como mejor conviniera a sus negocios, sino que cambiaba las fiestas de guardar de acuerdo con sus planes para recorrer el país de feria en feria con la sombra del indio descalzo y los senadores luctuosos y los huacales de gallos espléndidos que enfrentaba a los más bravos de cada plaza. Él mismo cazaba las apuestas, hacía estremecer la risa, los cimientos de la gallera, porque todos nos sentíamos obligados a reír cuando él soltaba sus extrañas carcajadas de redoblante que resonaban por encima de la música y los cohetes. Sufríamos cuando callaba. Estallábamos en una ovación de alivio cuando sus gallos fulminaban a los nuestros, que habían sido tan bien adiestrados para perder, que ninguno nos falló, salvo el gallo de la desgracia de Dionisio y Guarán, que fulminó al cenizo del poder en un asalto tan limpio y certero que él fue el primero en cruzar la pista para estrechar la mano del vencedor. «Eres un macho», le dijo de buen talante, agradecido de que alguien le hubiera hecho por fin el favor de una derrota inocua. «¿Cuánto daría yo por tener a ese colorado?», le dijo. Y Dionisio y Guarán le contestó trémulo, «que es suyo, general, a mucha honra», y regresó a su casa entre los aplausos del pueblo alborotado y el estruendo de la música y los petardos mostrándole a todo el mundo los 6 gallos de raza que él le había regalado a cambio del colorado invicto. Pero aquella noche se encerró en el dormitorio y se bebió solo un calabazo de ron de caña y se ahorcó con la cabuya de la hamaca.